primer premi, el jurat ha considerat concedir un premi ex aequo, el que en català vol dir per igual, als projectes adoberies de Vic i rehabilitació del molí de Cal Tio Joan Pelat a Mallorca. Un aplaudiment. En el cas del molí de Cal Tio de Sant Pelat a Mallorca, els promotors en Sebastià Serra, l'autora és l'Assumpció Carrió, l'arquitecte tècnic en Lluís Oreja i el constructor en Martí Cabot, en Miquel Ramis i en Pedro Ramis. I ara poden pujar l'equip del molí de Cal Tio de Sant Pelat a Mallorca, Sebastià Serra i són, l'Assumpció, en Lluís i no sé si hi ha qualcú de part de la constructora, en Martí, Miquel o en Pedro, podeu pujar. Doncs bé, el premi aquest que és AECO, per descomptat, felicitats, perquè ens ha entusiasmat, diguem-ne. Doncs la rehabilitació del molí de Cal Tio de Sant Pelat, situat al Pla de Sant Jordi de Palma de Mallorca, el jurat valora l'esforç per part de tots els agents implicats, com sempre. En primer lloc, el propietari que, empès pel pagès que necessitava l'aigua per a regar, ha volgut recuperar la funció primigènia del molí. L'extracció de l'aigua per a ser utilitzada per al conreu posa en valor la relació paisatgística entre la producció agrícola i aquesta bomba d'extracció d'aigua que utilitza el vent com a energia renovable, alhora que manté la funció productiva d'aliment del sòl rústic. Seguidament, valora l'esforç de l'equip tècnic i la constructora per l'alineació amb l'objectiu anterior, per realitzar les obres del molí, l'antiga vaqueria i els safarets mitjançant la recuperació de les tècniques tradicionals, tant a la part d'arquitectura, on es recuperen els murs, les escales de marès, els forjats de fusta i marès, els portallons de fusta, etc., com a la part d'enginyeria, una part en vies d'extinció, on es recupera la construcció original de la mecànica del molí, l'embalador, la roda, la cua, el quixó, etc. I d'aquesta manera s'assoleix la màxima integració dels elements constructius sense oblidar la recuperació de la mina d'aigua. Finalment, el Consell de Mallorca per posar en marxa i aplicar la millora contínua dels mecanismes de les subvencions. No sé si són aquí, però també se'ls ha de... No puc obrir. El jurat considera que aquest exemple visibilitza el valor patrimonial d'aquests territoris plens de molins i destaca la urgència de mantenir i millorar encara més les ajudes, que són poques, per a fomentar que els propietaris dels altres quasi 1.000 molins pendents de ser rehabilitats segueixin aquesta iniciativa. Recull el premi, doncs, Assumpció. Realment agrair aquest premi. És una llàstima que els altres participants no han pogut venir, però estan tots molt contents per haver participat i haver guanyat finalment. Perquè va ser un treball en equip conjunt entre l'administració pública, els artesans que encara resisteixen a l'illa de Mallorca, el promotor, clar, que va confiar en tots nosaltres, perquè realment hi va haver un retorn d'aquesta restauració al pagès, que és el que conrea diàriament aquestes terres de conreu que encara envolten el territori periurbà de la ciutat de Palma. És una recuperació d'una arquitectura tradicional anònima, però que amb aquest reconeixement ben reforçada aquest paisatge de molins del Pla de Sant Jordi, que és la nostra identitat com a poble agrícola que ens enfronta amb aquesta pressió turística que patim. I per tant estem molt agraïts perquè aquest Premi d'Arquitectura Tradicional Toni Cobos ens dona més força per seguir treballant per preservar els valors del patrimoni arquitectònic de l'illa de Mallorca, que és el nostre país petit.
molt d'anys i moltes gràcies.